I a Palma, la Policia Nacional ha detingut un home de 43 anys per increpar els clients de diferents bars i restaurants del barri de Santa Catalina. L'home, a més de no dur mascareta, assegurava que tenia coronavirus. Ara l'acusen d'un delicte de desobediència i un altre de resistència. I amb aquesta katana que ara veureu, un home de 46 anys i ara detingut hauria amenaçat la seva parella sentimental. El va denunciar ella el passat diumenge quan els agents hi hagueren d'intervenir per una forta discussió. La Policia Nacional l'ha detingut per presumpte delicte de maltractament.